A pesar de que la mayoría de nuestros equipos ha ganado este fin de semana, la jornada ha sido verdaderamente negra. Juan Antonio Gimeno, un joven jugador del equipo senior de Binissalem, que además era entrenador de uno de los equipos minis del club, ha fallecido en un accidente de circulación. No es momento de ponernos demasiado trágicos, pero sí de recordar que la carretera se lleva demasiadas vidas en los fines de semana. Por favor, sed prudentes, no corráis y sobre todo no bebáis si vais a conducir. El partido es demasiado bonito como para dejarlo a la mitad. Insisto, Juan Antonio Gimeno, descanse en paz. Sin embargo, la vida continúa y tenemos que hablar de cosas un poquito más alegres. Os daréis cuenta de que hoy el decorado es distinto porque en el programa no vamos a tener la segunda parte, la que dedicamos habitualmente a la tertulia. En su lugar va a haber un especial para celebrar, casi podríamos decir, la llegada de Héctor Cooper al banquillo del Mallorca. Sabéis que hoy ha firmado su contrato con el club mallorquinista y vamos a tener un especial que empezará cuando acabe nuestro programa, aproximadamente a las 10:15 de la noche. A continuación del programa especial sobre Cooper, se va a retransmitir íntegro el partido entre el Alcudia y el Bruesa Guipúzcoa. Es un partido interesante, no os lo perdáis. Y también anticiparos que la semana que viene vamos a tener en nuestro programa a un par de clásicos, pero clásicos de los de verdad. Por una parte, Tomeu Ferragut, todo de San José, y por otra parte, Juan Socías, todo del Patronato. Seguramente nos harán recordar buenos momentos, tanto del pasado como del futuro, porque es gente que va a dar mucha guerra todavía a nuestro baloncesto. Esos días de básquet, comenzan. La Federació de Bàsquet de les Illes Balears patrocina aquest programa. L'Alcudi tomba el líder Bruesa Guipúzcoa amb una gran defensa. Els de Fede Pozuelo continuen pujant. Brillant triomf dels homes de Juan Díaz a l'Hospitalet amb un festival anotador. El Drac Inca ja de la part alta de la classificació. Pallissa de l'Oli Tsolla a casa davant les basques del Tabiraco Baquer. A casa no falla. Les palmassanes del jovent es consoliden com a líder després d'una comodíssima victòria davant d'un molt fluix Lima Horta. Segona victòria del Telenor Serenal a casa davant un molt pobre Roser, que demostrà la seva condició de coe. El GrupHotel.com torna a perdre fora casa i es fica en problemes. Ja és coe juntament amb el Telenor i el Roser. Els favorits ja comanden a la primera divisió. L'Opel Jovent, la graduada i el Telenor del Cúdia són líders en dues victòries cadascú. Juan Alloza ens ensenyarà com fer un bandatge de turmell. Vàrem ser a la conferència de Moncho Monsalve i Juan Antonio Orenga i els ensenyarem a la secció de fonaments. Coneixerem més de prop l'escola d'arbitratge. Resultats de l'EP 2, Pozuelo 70, Caja Rioja 53, Alcudi 73, Guipúzcoa 62, Celso Míguez 84, La Laguna 75, Gandia 84, Castellón 73, Burgos 81, Cornellà 70, Rosalia 90, Guadalajara 88, Hospitalet 97, Inca 109 i La Serena 85, Sabadell 97. La classificació de l'EP 2 queda encapçalada per Bruesa i Gandia amb 15 punts, Burgos amb 14, seguidament Alcudi, Drac Inca, Pozuelo, La Laguna i Hospitalet sumen 13 punts, seguit per Celso amb 12, Cornellà, Sabadell, Castellón
sumen 11 punts, Rosalía, Caja Rioja 10 i tanquen la classificació Guadalajara i Doncel a 9 punts. Alcudi 73, Bruesa Guipúzcoa 62. L'Alcudi s'imposà al seu pavelló el líder imbatut, el Bruesa Guipúzcoa. Fou un partit amb una mica rar. Un primer quart igualat, un segon clarament pels visitants, un tercer clarament pels locals i un darrer quart de tanteig molt curt per la por a perdre el que havia guanyat els 30 minuts anteriors. Si li han de posar un nom propi al partit, segur que seria el de Robert Joseph, l'americà de l'Alcudi. Va tenir una actuació molt brillant i completa, de 9 punts, 9 rebots i 6 taps. L'altre punt a destacar fou la magnífica defensa que fèrem el de Pozuelo a la segona meitat, on només deixaren anotar a l'equip basc 10 punts a cada període. Amb 20 punts encaixats i una mica d'encert a l'atac, la victòria local estava més a prop. El Guipúzcoa sofrí l'eliminació per faltes personals de tres dels seus millors homes, Aramburu, Jackson i Legasa. I amb aquest hàndicap no varen poder fer res contra el bon joc interior dels alcudians. Els bascos continuen al capdavant de la classificació, però els de Pozuelo comencen a pujar i ja són quarts, empatats, això sí, en 4 equips més. Gran partit del Drac Inca que guanyà a la pista d'un clàssic, l'Hospitalet, amb una anotació espectacular per part dels dos equips. El primer quart donava avantatge al Drac Inca, però no fou suficient per poder escapolir definitivament dels catalans. Molt bona l'actuació de Josep Maria Pedrera, que anotà 16 punts i defensà el millor jugador local, Terrell, que fins al moment el més valuós de l'Alep 2. El darrer quart va ser la clau de la victòria inquera, ja que amb un parcial de 20 a 38 aconseguí distanciar-se clarament. Va resultar un partit molt vistós i amb uns atacs molt superiors a les defenses, com ho demostra el marcador final. El Drac Inca continua pujant escalons a la classificació i ja es troba empatat amb l'Alcudi i 4 equips més a la quarta posició. Xerrant durant els programes dels esguitzos de turmell, el primer vendatge que vos ensenyarem i vos explicarem és el dels esguinços del lligament lateral extern del turmell.
Lo primer que farem serà aplicar el spray de pegamento a la zona on aplicarem el bandatge. Posem spray tape. Es que primer s'apliquen les tires que se diuen d'estribos, que és la base allà on aniran aplicades les altres tires, que són les que realment faran força. Com hem vist, hem d'estar tot el peu obert per spray tape, excepte una petita tira, que és allà on hem aplicat el bandatge, on no hi ha protecció. Les primeres tires ja actives que se posen. Les que s'empleen per acostar la base del peu cap a l'articulació del turmell. S'aplica la part primer d'una banda i després de la part externa, com us interessa, si em va més aferrat, la tira. Després, per la tira ens hem de preocupar que queda ben aferrada. Un pic que hem posat aquestes tires, aquestes longitudinals, perquè no se destensin. Vaig a tancar. Molt bé. Si ja ens queden subjectes, heu de poder moure el peu i ja no se desfan. A continuació, ficaríem les tires que fan que ens acostin, com hem dit, el lligament lateral estès, les dues parts es quedin més acostades i ens limitin el moviment d'inversió del peu per no que es reproduï la lesió. Donem una volta, amb la mà acostam ell, funcionam i després ja, igualment, bé? Aquí ja ens limita una miqueta aquest moviment. Ens acosta les fibres i ens limita el moviment d'inversió del peu. L'altra vegada anem afegint número de tires, molt de fort, molt de turmell. Quan fem el bandatge hem de prestar atenció quan donem les voltes a no espitjar massa, perquè si no podríem crear una compressió de les venes, però s'inflaria i s'ha de llevar el bandatge. A continuació, aplicam una tira per impedir el moviment de retropeu. També ens ajuda. D'aquesta manera el peu ja no se mos va ni cap endarrere, no se mos obri la part de darrere del peu ni se mos tira cap endadins. Ja tenim subjecte. Una sèrie de tires. Aquestes tires estan destinades a evitar un excés de flexió plantada al peu, igualment per evitar l'excessiva separació de les fibres del lligament. D'aquesta manera, bàsicament, ja tenim totes les tires actives importants que ens limiten el moviment del peu ja posades. D'aquesta manera, evitem un excés de flexió plantada i un excés d'inversió. I després, un pic que ja el tenim això, hem de tancar el bandatge, no hem de deixar zones descobertes per evitar que se pugui produir una inflamació per aquesta zona. I anem tancant. Comprovem que tot està ben aferrat. Anem en ajuda si li molesta, però anem a comprovar l'eficàcia del bandatge i el jugador ja està llest per córrer, per botar, per el que sigui.
Si no pots anar al fisio, ja vendrà ell. Resultats de la Lliga Femenina 2, Mataró 46, Viladecans 72, Òdit Solla 71, Tabiraco Baquer 41, Lima Horta 31, Nàsser Jovent 65, Tàrrega 56, Segle XXI 58, Olesa 67, Irlandeses 48, Navarra 65, Cadilaseu 73 i Leuca 66, Casablanca 68. La classificació de la Lliga Femenina 2 queda encapçalada per el Nàsser amb 8 punts, seguit per Casablanca, Cadi, Ramauto amb 7 punts, Òlit Solla, Viladecans, Olesa, Acre, Leuca, Segle XXI, Tabiraco i Lima Horta sumen 6 punts, seguit per Irlandeses amb 5 punts i la tanquen Tàrrega i Navarra amb 4 punts. Òdit Solla 71, Tabiraco Baquer 41. L'Òdit Solla aconseguí una còmoda victòria davant el Tabiraco Baquer de Durango. Ja des del primer quart, les solleriques es mostraren molt superiors a les basques i no li donaren cap opció. Tots els parcials foren favorables a les mallorquines i especialment important fou el tercer quart on les jugadores biscaïnes només pogueren anotar 5 punts. La defensa de l'Òdit Solla s'imposà clarament al Tabiraco. Només 41 punts encaixats. També dominaren els rebots, ja que s'aconseguiren 11 més i el joc interior, on es demostrava molt superior a les basques. Miquel Ballester donà oportunitat i minuts a totes les seves jugadores que d'aquesta manera es pogueren afegir a la festa. Silvia Lara amb 21 punts i Carolina Sánchez amb 15 foren les millors de l'Òdit Solla. I Garro i Mendiola Garay les millors del Tabiraco. Amb aquesta victòria, l'Òdit Solla es situa en dues derrotes i dues victòries a la part mitjana de la classificació. Lima Horta, 31, Nàsser Jovent, 65. El Nàsser Jovent guanyà en suma facilitat el Lima Horta català, per 34 punts de diferència. L'equip de l'Horta, en cap quart, fou capaç de notar més de 10 punts. 9, 10, 7 i 5. Lamentable. El Nàsser jugà una altra lliga i només l'incomoditat del desplaçament suposà un petit inconvenient. Massa fàcil per les jugadores de Lucas Mondelo, que segurament s'esforcen més als entrenaments, tot i que no varen fer ni molt manco un partit brillant. Amb aquesta victòria, la quarta consecutiva, l'equip palmesà es manté com a líder invicte i continua comandant la Lliga Femenina 2.
la Federació de Bàsquet de les Illes Balears, en col·laboració amb la Federació Espanyola de Bàsquet, va celebrar ahir, dia 1 de novembre, en el Col·legi Sant Josep Obrer de Palma, un curs d'especialització amb el títol El pivot jugadors interiors. Els conferenciants del curs foren Moncho Bonsalve i Juan Antonio Orenga. Moncho Bonsalve du tota la vida lligat al bàsquet, primer com a jugador i després com a entrenador. A més, és un magnífic conferenciant, ja que tot el seu coneixement ofereix molta pedagogia i una verdadera estima pel nostre esport. I Juan Antonio Orenga ha estat jugador d'un bon grapat de clubs, però el seu pas per al Real Madrid i per l'equip nacional són les seves fites més destacables. Defensor molt dur, sempre ha estat un home de club que ha jugat a un gran nivell durant moltes temporades. Els conferenciats foren ajudats per una sèrie de jugadors, quatre jugadores del Sant Josep, quatre jugadors del Sant Josep també, i dos jugadors del Club Baloncesto Arenal. El curs es va iniciar a les 10 del matí amb una breu exposició sobre l'estructuració de la xerrada. A continuació, Moncho Bonsalve va explicar de forma teòrica alguns conceptes i recomanacions per als jugadors interiors. Seguidament, Juan Antonio Orenga va explicar alguns dels detalls que ell tenia en compte en el seu joc com a pivot i, juntament amb els jugadors i jugadores, va escenificar un conjunt d'exercicis que serviren per posar en pràctica la teoria explicada per Monsalve. Finalment, es va obrir un interessant torn de preguntes per part dels quasi 70 entrenadors assistents. A les 14 hores es va donar per acabat l'activitat. Assistiren entre molts entrenadors de la categoria de Pep Arbúcies, As García, Miquel Ballester i Javier Sevilla, entre d'altres. Els resultats de l'EVA són els següents: la Sirena 97, Alella 94, Vic 98, Mataró 76, Granollers 88, Olesa 98, Sant Josep 84, Grupotel.com 75, Barcelona 83, Igualada 78, Telenord Serenal 84, Roser 73, Navas 80, Prat 82 i Montcada 92, Mollerussa 79. La classificació de l'EVA l'encatçalen el Navas i el Prat en 13 punts, seguit per Montcada, Olesa i Igualada en 12 punts. Amb 11 punts estan el Vic, el Barcelona i el Mataró. En 10 punts, Sant Josep, Mollerussa, Alella i Grupotel, seguits per Granollers, Telenord i La Sirena, en 9 punts, i la tanca Roser, en 7 punts. Telenord Serenal, 84, Roser, 73. Partit molt dolent el que juguen els equips del Telenord Serenal i el Roser. Un espectacle digne de dos equips que lluiten a la part més baixa de la classificació. Moltes pèrdues de pilota i uns percentatges de minibàsquet marcaren el ritme del partit. El Telenord Serenal acabà l'encontre amb un lamentable 31 de 66 als tirs de camp i un més penós encara 15 de 29 als tirs lliures. Com gairebé sempre, el jugador més destacat de l'equip fou l'americà Thomas Tripp, amb 24 punts i un bon grapat de rebots. Amb ell estigueren a un bon nivell Toni Jiménez en 17 punts i el base Javi Llorente, que a més de dirigir els seus, anotà 13 punts. Del
conjunt del Roser podrien destacar Roure, EI i Cert en 16 i 9 punts respectivament. Però veritablement es tracta d'un dels equips més fluixos de la categoria. El partit no va tenir qualitat i només les curtes distàncies al marcador justificaren que la poca gent que hi havia anar al Toni Cervera no sortís abans del final. Els homes de Pep Miquel Arbúcies no van per bon camí, ja que malgrat aquesta victòria encara estan a una zona molt perillosa. Queda molt per jugar, però han de millorar el seu joc el més aviat possible. Sant Josep de Badalona, 84, Grupotel.com, 75. Partit molt igualat al que jugaren al pavelló del Centre Parroquial de Badalona, el conjunt local d'en Sant Josep i el Grupotel.com. La primera part acabà amb un punt d'avantatge a favor dels morers, però el tercer quart resultà fatídic. El parcial de 25 a 17 fou massa pesat pels jugadors de Xave Sastre, que no varen saber retallar la diferència que reflectia el marcador. Dos jugadors varen ser els més destacats. Per part local, Moreno amb anotar 25 punts i per part visitant, una vegada més, Vinyes fou millor amb 23 punts. El pibe Jiménez també donà la talla amb 13 punts. Amb aquesta derrota, el Grupotel.com es situa a la part més baixa de la classificació i és el darrer empatat amb el Telenor Serenal i el Roser. Molt hauran de millorar els jugadors del Grupotel.com si volen deixar aquests llots i passar a una zona de tranquil·litat. Resultats de primera divisió masculina: Sagraduada 96, Sa Pobla 73, Sant Cotoner 76, Esporles 83, Ciutadella 70, Telenord Alcudi 72, Alcàzar 63, Sant Lluís 81, Sa Fonda 61, Drac Bàsquet Pla 73, Iope el Jovent 85, Ses Salines 62. La classificació de la primera divisió l'encatsalen Sa Graduada, Opel Jovent i Telenord en 4 punts, seguit per Ciutadella, Sa Fonda, Sant Lluís i Esporles en 3 punts, Drac Pla, Ferreries, Alcàzar, Sa Pobla, Ses Salines i Sant Cotoner sumen 2 punts. Només dues jornades i ja està clar qui són els favorits per lluitar per l'ascens: Sa Graduada, Opel Jovent i Telenord Alcudi. Tots tres equips han guanyat els dos partits, però això no seria més que una anècdota si no fos perquè són els tres únics equips que ho han fet i a més són els tres únics que clarament s'han significat com aspirants al títol. A Palma a jugar uns dels partits interessants de la jornada. El Metalúrgic Asmarín, Sant Cotoner, jugava el seu primer partit a casa seva davant el Anjoca Esporles. Partit igualat el primer quart i que es va rompre el segon amb un avantatge d'11 punts a favor del local que semblava definitiva. La segona part reduí una mica la diferència, però encara dominaven els palmassans. Quan pareixia que el partit acabaria en triomf local, l'Espotles capgirà el marcador i amb un parcial de 20 a 34 aconseguí la victòria. Bon partit dels homes de Marcelí Got davant un Sant Cotoner que semblava que faria més del que ha donat fins ara. A destacar la derrota del Sa Pobla a Eivissa davant el Sa Graduada, malgrat que temporades passades aquesta era una pista talismà
per als poblers i la derrota a casa dels Safon de Porreres que entrena Matit Cerdà contra el Drac Inca després d'una primera part fantàstica dels homes de Molinero. Trobem aquí en el local de la Federació Balear de Baloncesto, on els àrbitres també tenen un tros d'aquest local per exercir tota la part, diguéssim, burocràtica de lo que és l'arbitratge. Nosaltres tenim en Quique Laguna, que és professor de l'escola d'àrbitres. Quique, molt bones tardes. Bones tardes. Lo primer de tot m'agradaria saber quan es va formar aquesta escola d'àrbitres. Bueno, aproximadamente hace unos 17 años, Pet Salvà, que es un exárbitro de Liga LEP, fundó lo que hoy conocemos la Escuela de Árbitros. Entonces, después de Pepe Salvà, vinieron Pedro Francisco y actualmente está David Costa, que es el que está tirando un poco del carro. Muy bien. Y vosotros fueis un cursets, que tengo que entender que ahora han comenzado un, y lo que volía saber es cuándo te duran estos cursos. Bueno, pues el curso empezó el pasado 19 de octubre, y aproximadamente dura hasta el 15 de diciembre, intercalando un poco lo que son clases prácticas con clases teóricas. Los jóvenes aspirantes suelen venir dos veces por semana, martes y jueves, de 8 a 10 de la noche, más o menos. Fantástico. ¿Y en cuántos profesores contamos? Pues este año tenemos un amplio cartel de profesores. Está David Costa, Rodrigo Enfedaque, Juan Gil, Jaime Sansó, Ricard Marín y yo mismo. Todos son árbitros que pitan o han pitado en Liga EVA, que hoy por hoy para nosotros es lo máximo que pitamos. Uh-huh. Y es evidente que cuanto más calidad tengas profesor, cuanto más experiencia tengas profesor del mundo de una cancha, pues más fácil será para explicar y más atento puede estar un alumno, ¿no? Claro, claro, porque date cuenta que todos los que te he nombrado son gente que como mínimo llevan 15 años pitando y han pitado pues campeonatos de España, y actualmente pues están en una de las mejores ligas de España. Y después de los cursos, ¿cuántos árbitros arriban a sortir de aquests cursos y cuántos se mantienen? Bueno, cuando terminan el curso pasan un pequeño examen
y yo creo que aproximadamente el 80% el primer año lo mantenemos. Después, pues a lo mejor, cuando van pasando los años, a lo mejor alguno encuentra que no es su verdadera vocación y lo va dejando. Pero podemos ir sacando un 60 o 70% de buenos árbitros. Buenos árbitros. ¿Y el cómputo de un cursito? Es decir, ¿suspende mucha gente? ¿Aprueba mucha gente? ¿O hay un baremo? No, normalmente la verdadera nota de esta gente la sacan en las pistas, cuando van a dirigir un partido. Entonces, es realmente cuando sacan la nota. Cuando un árbitro llega a una pista y más o menos se defiende, es cuando se considera que ha aprobado el curso. Las notas son lo de menos. I vosaltres, clar, perquè un atlet s'iniciï i tingui ganes, què els hi oferiu? Què oferiu un atlet perquè s'animi a iniciar aquest món de l'arbitratge? Bueno, nosotros le ofrecemos pues, hacer deporte, ocupar tiempo, que hoy en día es muy importante, el poder hacer amigos, que realmente pues con el paso de los años puedes llegar a hacer grandes amigos. Y claro, es un hobby pues, que te puede sacar un poquito de dinero, no mucho, un poquito. Que és una part interessant, és a dir, también, sí. Una part que pot fer que qualcú se decideixi per... Sí, hay gente pues, que se mueve por intereses económicos. I quina és la impressió que traieu de l'alumnat? Què vos diuen ells? Els veus amb ganes? Venen un poc amb aquest rasel de tempo? Hombre, vienen un poco con miedo porque el mundo de arbitraje es difícil. Entonces, asusta al principio, asusta un poco. Pero bueno, la gente viene con mucha ilusión. Por ejemplo, tenemos un chico, un exjugador que el año pasado jugaba, chaval joven, 16 años, que viene con toda la ilusión del mundo a lo que es el mundo del arbitraje. Fantástico. ¿Y con qué tal, alumnos? ¿Quina promoció feis del curs y on? Bueno, nosotros cada año pues sacamos una pequeña campaña publicitaria de carteles, pero lo que más funciona es el boca a boca, ¿no? Nosotros captamos mucho de nuestros jóvenes árbitros pues, que conocen a alguien del estamento arbitral, que son primos de anotadores, o amigos, o familiares, y entonces se atraen por el mundo. ¿Y quin preu té un curs per fer-se entrenador? ¿Precio? Ninguno. No hacemos pagar nada. Es completamente gratuito. Sí, sí, sí. Todo el material, todo lo que les damos es completamente gratuito. Fantástico. ¿Y tú, como árbitro, tío, un buen árbitro, pues me operé, ¿qué les dirías en aquellos jóvenes para que se animasen a venir? Bueno, pues el que quiera probar algo diferente, pues bueno, todo, el que más que menos ha jugado aquí, el que no sirve para jugar, pues y quiere seguir relacionado con el mundo del baloncesto, el cual nos apasiona a todos, pues es otro camino diferente para probarlo, ¿no? Hay gente que prueba ser entrenador, ¿y por qué no ser árbitro también? Sí, efectivamente, ¿por qué no ser árbitro también? I amb això, amb aquesta pregunta, donant-se gràcies a en Quique per haver estat aquí amb nosaltres. Truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks. It goes to show you never can tell. Children growing, women producing, men go working, some do steal. Everyone's got.
this year. Went from a low to a lot this year. Everybody mad at the rocks that I wear. I know where I'm going and I know where I'm from. You hear locks in the air. Yeah, we at the airport out. D-block from the block where everybody air forced out. With a new white tee, you fresh. Nothing phony with us. Make the money, get the mansion, bring the homies with us. J-Lo to this headline clips. I stay grounded as the amount's rolling. I'm real, I thought I told ya. I'm real, even on no bruh. That's just me. Nothing phony, don't hate on me. What you get is what you see. Don't be fooled by the rocks that I got. From the block, used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from.